Voleu saber com es manté neta una platja? Primer, cal que tots siguem cívics i procurem no embrutir-la. Segon, s'ha de netejar de debò i amb la freqüència necessària. Des de DipSalut, mirem si es compleix aquest segon requisit. Prenem mostres de sorra i les analitzem per veure si tenen gaires bacteris o paràsits. Si en trobem, recomanem a l'Ajuntament noves i millors pautes de neteja. També ens fixem en les dutxes i rentapeus. Els desinfectem periòdicament i n'analitzem l'aigua per garantir que estiguin lliures de legionel·la. A més, controlem que no hi hagi fongs a les plataformes, ja que podrien causar-vos problemes a la pell. Vols saber més coses sobre la nostra feina a les platges gironines? Visiteu el web dipsalut.cat.